Els Reis d'Orient han arribat a la comarca carregats de tablets i mòbils nous, uns estris que per molts són utilitzats diàriament de manera quotidiana, però que als més grans de vegades se'ls fa una muntanya fer-los servir. Per això Bigues i Riells acull unes sessions perquè les persones de més de 55 anys aprenguin a fer anar aquests dispositius i, sobretot, els perdin la por. Donar-los una eina perquè puguin no treballar, sinó fer-ho servir i que veguin que realment no és tan complicat com sembla, perquè molta gent a vegades quan comencen amb això dels telèfons o qualsevol cosa de tecnologia els sembla una miqueta com els hi fa por perquè pensen que ho trencaran, que ho espallaran, que no se n'en sortiran i simplement és demostrar-los que no, que realment és algo molt simple. El curs els servirà per aprendre tot el que poden arribar a fer amb una tauleta o amb un telèfon mòbil d'última generació. Al llarg de 4 sessions aprendran a accedir a internet i a instal·lar-hi aplicacions. Sabran també com enviar missatges, consultar calendaris o exercitar la memòria amb jocs. Perquè no tinc ni idea del telèfon aquest i a més els odio. I no sé si aconseguiré enganxar-me perquè és que no puc. Vull dir, em supera. Bueno, m'interessa també veure per l'internet, que de vegades no et va bé posar, no en sé gaire, però no et va bé col·locar-t'hi, o estàs fora o així, buscar coses pel Google, buscar, no sé, o rebre algun missatge o enviar-ne algun. L'objectiu del curs és apropar les tecnologies de la informació i la comunicació als ciutadans i reduir l'anomenada fractura digital. Aquest curs es fa a 15 biblioteques de tot Catalunya i està impulsat per la Fundació Vodafone, la Fundació Pere Tarrés i amb la col·laboració de la Diputació de Barcelona.